Nosaltres avui volem recordar en Joan Vinyoli. Dóna la casualitat que en Joan Vinyoli d'alguna manera té una relació indirecta amb la festa dels Premis Literaris, perquè ell va guanyar una festa de Premis Literaris a Cassà, encara no eren els Premis Literaris, eren els Jocs Florals, fa 64 anys, l'any 1950, i va guanyar aquí a Cassà un dels premis de poesia que hi havia en aquells Jocs Florals que es van celebrar a Cassà. D'això i de l'ofici de poeta ens en parlarà tot seguit en Lluís Freixa. És curiós perquè aquesta és una història relativament novedosa per mi. Considero un fervent admirador de Joan Vinyoli i soc dels que reivindico la seva importància, la seva centralitat en la literatura catalana, com a mínim de la segona meitat del segle XX, sinó a partir de tot el segle XX. El que passa que la importància i la popularitat no sempre van juntes. Espriu, no per comparar, sinó perquè a més ells van tenir una relació profunda. Vinyoli estiuejava a Santa Coloma de Farners en la seva infància i en la seva primera joventut. Espriu era de Santa Coloma de Farners, però en un atzar de la vida, va néixer allà. El seu pare era notari, quan el seu pare va obtenir la plaça al cap de 2 anys d'haver nascut el poeta a Barcelona, se'n va anar a Barcelona, i ell va viure sempre als Jardinets de Gràcia i estiuejava a Arenys, i a més el territori mític literari d'Espriu és Cirera, l'Arenys convertit en un altre espai, en un altre nom, convertint els termes del topònim. Això em sembla que és conegut de gairebé tothom. El fet que Espriu fos molt popular, probablement també per la seva intervenció, pel seu compromís cívic i polític en temps difícils, juntament amb Pere IV i amb altres autors d'aquesta dimensió, tant als anys 50 com 60, quan després va venir temps més obertura política i la transició, li va donar una rellevància pública. Espriu era un senyor, per exemple, que havia estat entrevistat, jo diria que era a principis dels 80 per Mercedes Milà en un espai de prime time a Televisió Espanyola, cosa que ara seria inimaginable. Joan Vinyoli, òbviament, no va arribar mai aquí, però Espriu, malgrat el seu prestigi, no tinc el convenciment que estigui més ben llegit ni més mal llegit que Vinyoli. En canvi, tot i que Vinyoli no sigui popular, sí que va tenir un paper que és molt important a la transmissió artística. A vegades hi ha autors, no només en literatura, sinó també en art, que, malgrat que no tinguin una transcendència pública i una popularitat com la que pogués tenir, per posar un altre exemple, Miquel Martí i Pol en aquests últims 40-50 anys, són molt rellevants per als propis creadors. I el que fan és canviar les coses. Hi ha molta gent que ha escrit diferent a partir de Joan Vinyoli. I potser Joan Vinyoli l'ha arribat directament al lector, però si ho ha fet per via interposada, si ho ha fet per la influència que ha tingut entre els poetes. És un poeta de poetes, d'alguna manera, és un poeta de culte. En aquest sentit és molt important, però poc reconegut o poc conegut com a mínim. Això hi ha molts exemples que ens situarien en aquest terreny semblant. Si parléssim del primer terç del segle XX, Josep Maria Folch i Torres era un escriptor de molta anomenada, que escrivia el Patufet, que feia les cèlebres pàgines viscudes, però quan avui agafem els manuals de literatura, Josep Maria Folch i Torres no apareix per enlloc. És una literatura que considerem popular, de baixa volada, que no va influir en altres literats i que no va tenir més transcendència, que ja és molta, que la social i que el gran nombre de lectors que va tenir al seu moment. Vinyoli és d'aquests poetes. És un home que a més és molt dubitatiu, que va patir-hi molt, que va treballar bàsicament amb la seva pròpia biografia, igual que Montaigne, diguem-ne, el material artístic era el seu material biogràfic, un home torturat, un home que va tenir moltes dificultats amb la família, amb l'alcohol, amb el sexe, amb les relacions personals, amb les persones laborals, va ser una persona no conflictiva amb la gent, sinó conflictiva amb ell mateix. I a més, de molt jove, perquè va quedar orfe als 14 anys, va haver d'entrar a treballar a l'editorial Labor i allà va haver de fer una feina que em desagradava i que em trobava que no el recompensava. A més, tenia a sobre l'estigma de ser una persona no acadèmica, de formació autodidàctica, que no havia passat per la universitat, en una generació, ell és un any més jove que Espriu, en què hi havia autèntics genis, autèntics superdotats. Salvador Espriu l'any 1935, just un any abans que esclatés la Guerra Civil, era un home amb 2 carreres i mitges, 2 d'acabades i una per acabar d'obtenir el títol. Havia de ser el primer egiptòleg de la Catalunya contemporània. El seu pare gairebé l'exhibia, amb 16 anys va publicar. Ell és diferent. Va tenir de seguida l'aval dels grans pròcers del noucentisme i dels poetes, dels artistes del primer terç de segle. Carles Riba va dir que era un poeta molt brillant i molt precoç però vacil·lant, i realment el vaticini va ser molt exacte, perquè ell va publicar el seu primer llibre el 1937, de la Guerra Civil, de la Gran Debacle, no torna a publicar fins al 1948, han passat 11 anys,
El 48 l'home s'anima, és quan comença a presentar-se premis menors per intentar guanyar algun diner, perquè a més la vida és dura amb la postguerra, i el 1950 és quan es presenta els premis de Cassà, els Jocs Florals de Cassà, els Jocs Florals de Santa Coloma de Farners, els Jocs Florals de Girona, i són provatures que li proporcionen uns diners. A Cassà parlava la mare que el 1964 el lloguer d'un pis a Olot estava entre les 1.000 i les 2.800 pessetes, ha dit en Joan Carles, em sembla. Aquí, en Joan Vinyoli el 1950 es va dur 500 pessetes. No devia estar malament 500 pessetes del 1950 per 3 soldats, a més. Va endur-se'n 250 pessetes a Santa Coloma, tot i ser capital de comarca, ells treballaven amb preus més modestos. A Cassà, literàriament, hem sigut més arriscats, no? I a Girona se'n va dur un premi per una suite que es diu Suite Lírica Amorosa, 5.000 pessetes. Això ja és un palabras mayores, em permeteu la castellanada. En tot cas, és curiós perquè els 3 sonets de Cassà de la Selva es van incorporar l'any següent, el 1951, en un llibre que ell va optar a premi. El 1950 es va fundar el premi que ara és el premi emblemàtic de la poesia catalana, que és el Premi Carme Riba, que es dona per la nit de Santa Llúcia, els Premis Òmnium, els Premis Sant Jordi, el Barceló de Conte, tot això. En aquell moment es deia Premis de l'Ossa Menor, que després va canviar el nom pel Carme Riba i va passar a ser una col·lecció editorial que ha sigut molt important fins als anys 80-90. Ara han sortit una nova fornada de noves editorials que fan altres feines, però l'Ossa Menor i la col·lecció L'Escorpí d'edició 62, durant tots els 50, 60, 70 i els 80 llargs, van ser el pal de paller, diguéssim, de la publicació de poesia en català. Els 3 sonets que va presentar aquí els va refer absolutament i són, després d'un poema que actua com a poema liminar del llibre, hi ha aquests 3 poemes, aquests 3 sonets, molt refets, molt diferents. No sé si en Joan Carles em sembla que els tenia en imatge, els 3 sonets, perquè van ser publicats a Llumilla. I és curiosíssim perquè, això ho veurem aquí, aquest novembre, que es publica en el seu 3è llibre, a més que és el primer llibre realment notable que tindrà transcendència, perquè guanya aquest premi Ossa Menor, després Carme Riba l'any següent. Veiem-ho. Comença amb aquest Admira el silenci de novembre. En l'edició publicada, el poema es titula Tardor i comença dient: «Soc ara n'avingudes de novembre, en tot es fa quiet i sembla caure com desistint. La melangia llaura camps de records, però ja res no sembra». Veiem que és completament diferent, però veiem que hi ha elements comuns, prou elements comuns i una música i una estructura que ens fa reconèixer el poema. Quan aquí diu «Escolta la campana com s'atarda tocant a morts i mira els endolats», en la versió definitiva diu «Ara tot és campana que s'atarda tocant a morts i posa gravetat, boscos endins on la madura tarda ja minva plena d'or i soledat». És una mostra de com, a més, era una persona obsessiva. Veia un poema que havia acabat d'escriure el 1950, que presenta aquí, és premiat, i que el servidor escriu aquest poema i queda tranquil·líssim i dius, firmo on he de firmar, no? I en canvi ell el refà, el deconstrueix, torna a escriure i el presenta en un format absolutament diferent a un altre premi l'any següent. Hi ha un altre poema que es titula Hora quieta, aquest manté el títol, però el sonet es converteix en els 2 últims tercets, per exemple. És una indicació d'aquesta voluntat de perfeccionisme que el va torturar sempre. Per això va tenir grans períodes d'inactivitat, que suposo que ell devia anar treballant per dintre, però que no se sentia ben tractat. No se sentia ben tractat, entre altres coses, perquè, per exemple, a Santa Coloma de Farners, que forma part del paisatge mític literari de la seva obra, igual que Begur, on ell va estiuejar a partir dels anys 50 fins pràcticament a la seva mort, pràcticament fins que va estar malalt i ja no podia desplaçar-se en comoditat. Ell incorpora tots aquests paisatges a la seva obra. I en canvi a Santa Coloma van estar perseguint sempre Salvador Espriu. Salvador Espriu a Santa Coloma els deia que ell no era a Santa Coloma. I Espriu escrivia un dia a Vinyoli: «Malgrat l'estupidesa del país, la importància de la teva poesia anirà creixent de dia en dia». I el vaticini també va ser exacte. Però fins als anys 70 Vinyoli va anar fent la viu-viu en bons moments i moments de crisi personals, moments de crisi artística, però a partir dels anys 70 va haver-hi tot un reconeixement de joves poetes que el reivindicaven com a mestre, i aleshores de l'any 70 fins al 84 fa la seva gran producció
i surt, diguem, del gran tap, es destapa l'olla i comença a publicar de manera molt i molt regular, molt i molt seguida, fins al punt que quan va morir el 1984, amb 70 anys, hi ha molta obra inèdita. I els llibres pòstums que van sortint i mereixen reconeixements de pòstums, el Premi Nacional de Literatura, que és d'aquells premis que sempre arriba quan és massa tard, com fou mort el Combregara, el Premi de la Crítica Serra d'Or, que ja l'havíem tingut 2 vegades abans, etc. Però tot i això, un cop reconegut i ell ja mort, el procés de reivindicació d'Espriu encara anirà en augment. Tardarem molt de temps a tenir aquests llibres que us he portat, que em feien broma, prenia el pèl. Fins al 2001 no tenim l'obra completa, és una obra voluminosa, d'un cert preu. Hem passat del 84 al 2001, 17 anys, si no me'n descompto, per tenir una obra completa, digna, ben editada, amb tota la poesia pòstuma i inèdita. Però, esclar, fins al 2007 al 2008 no tenim una edició de butxaca, perquè no tothom va comprar aquest llibre. I les obres engronades, diguem-ne, títol a títol, en molts casos estaven esgotades. Recentment ja va sortir la biografia d'en Pep Solà, Santa Coloma de Farners, i per tant ja s'ha hagut d'anar fent tot un procés, tot un treball que va situant Vinyoli en el mapa literari i també en el mapa, diguem-ne, popular, perquè ara han començat a fer tota una sèrie de rutes culturals, rutes turístiques, i per tant està agafant una embranzida que probablement, sense que sigui per tirar coets, no serà un personatge popular mai, ha de tenir el seu àmbit, el seu lloc, però com a mínim potser, ni que sigui pòstumament i 30 anys després de la seva mort, arribi al lloc on li pertoca.